Hola, què tal, família? Com esteu? Ja tornem a estar una temporada més amb tots vosaltres amb Central de Neu, el programa que us acosta tot allò que té relació amb el món de l'esport blanc a les vostres pantalles i de forma dinàmica. Cinquena temporada en antena i nosaltres ho tenim tot a punt per arrencar aquest primer programa de la temporada. Sigueu benvinguts! En aquest primer programa de la temporada vam estar a la trobada de periodistes especialitzats de l'esport blanc que cada any organitza l'estació andorrana de Vallnord. Aquests comunicadors ens van dir la seva sobre si les institucions públiques fan prou per potenciar la cultura de la neu i sobre el seu paper com a mitjans de comunicació. El Tirol austríac va donar el tret de sortida de les competicions amb l'Open Counter del 2014. Aquesta prova va tornar a reunir un any més tant riders aficionats com professionals del free ski i l'snowboard. Veurem com es va desenvolupar aquesta competició. Saltarem al continent asiàtic per veure la primera prova del Iron Style, que es va disputar a Beijing, una competició d'alt nivell en campions olímpics que va fer embogir el públic assistent amb els seus trucs. I en els breus d'aquest primer capítol resumirem les dues primeres proves del trofeu Andros. Us parlarem del Freeride World Tour 2015, del desè aniversari de Vallnord, les proves d'esquí de muntanya de la Copa Catalana i de la Molina Ski Marathon, entre altres competicions que es disputaran aquesta temporada. Tot això en un programa que tot just ara comença. Esteu preparats? Doncs pistonada i comencem a fer baixar la temperatura del vostre televisor i a posar-hi el color blanc. Som-hi! Creieu que els mitjans de comunicació, quan parlem de les diferents activitats que es desenvolupen en una estació d'esquí, fem créixer el turisme d'hivern? I les institucions públiques en fan prou? Aquesta és la pregunta que van fer els periodistes especialitzats del món de l'esport blanc presents a la trobada de periodistes que celebra cada any l'estació andorrana de Vallnord. Nosotros tenemos que crear la necesidad de que la gente vaya, es decir, nosotros tenemos que dar a conocer lo que hay y crear ese caldo de cultivo para que lo haga atractivo al que lo desconoce o al que lo conoce, que le vuelva a picar el gusanillo para venir. Es decir, nos apoyamos todos, pero como en cualquier materia, es decir, lo que no se cuenta no existe, lo que no se conoce no existe, ¿vale? Entonces, los medios ahí tenemos un papel importantísimo, pero no solamente en apoyar las acciones, en generar una cultura de salida de crisis. Es decir, las cosas están cambiando, no nos vengamos abajo, vamos a contar lo positivo, lo negativo ya lo hemos contado, pero tampoco dejemos de contar lo bueno que está empezando a pasar, que a veces no nos lo creemos nosotros. Si los medios de comunicación no empezamos a creernos que las cosas están cambiando, difícilmente vamos a trasladar esa sensación al que luego tiene que comprovar por sí mismo que efectivamente lo que le cuentan es verdad, que están cambiando las cosas. Bé, jo crec que ara s'han començat a donar compte que hi ha un moment crític en què convé començar a fer treballar i que la gent jove, els nanos, comencin a esquiar, que s'està perdent molt. Llavors, la tendència dels últims anys és que l'esquiador ha pujat d'edat. S'està parlant de gent de 40, 35-40, i els nanos, les escoles, no van a esquiar. Pel preu, per la crisi, per la situació que hi ha, no? Però, d'alguna forma, el futur és la canalla, i llavors, si això no es mama de petit, no t'agrada la neu, no hi ha continuïtat, i per aquí podrien haver-hi problemes a les estacions, no només per la història del canvi climàtic. Los medios de comunicación tenemos la obligación de fomentar, sobre todo informar, pero fomentar un poco, los que somos aficionados a la nieve, evidentemente, pues contar las excelencias y también ser un poco críticos a la hora de que si se pueden hacer mejor las cosas, hay que hacerlas mejor. Si buscamos la excelencia en el servicio, hay que exigirlo. Es decir, yo pago un forfait, pago un hotel y quiero esta excelencia. Si usted me dice que me lo va a cobrar más barato por dar peor servicio, yo, bien, pero si no hay descuento, quiero eso. Por lo tanto, los medios de información, de comunicación, radio, prensa, televisión, webs, hay muchas, fomentamos no solamente el deporte blanco, el esquí, sino todo lo que ello conlleva como negocio, como creación de puestos de trabajo, etcétera, etcétera. Es nuestra obligación. Sí que potser hauríem de comentar de cara a les administracions que s'ho han d'acabar de creure. El món de la neu, els esports d'hivern, faria falta que s'ho creguessin, que és una cosa és el que diuen en la teoria i l'altra és en la pràctica. I això ho dic sobretot de cara a l'administració catalana,
que aquest any comença amb l'esquí com a assignatura obligatòria a les escoles, però jo crec que queda encara un tema pendent superimportant, que és recuperar la Setmana Blanca, que s'havia fet, que si volen li poden canviar el nom, diem-ne Setmana Esportiva, que així segurament entrarà més bé, però que és supernecessari recuperar aquesta setmana al mes de febrer o quan es pugui. I que tot el potencial d'esquiadors jovenets que tenim a les escoles catalanes puguin conèixer els esports d'hivern. Les institucions jo crec que han d'ajudar, però ajuden només de cara a la galeria, o sigui, la base no la fan en ningú país, Andorra potser una mica més, però jo el que conec és Espanya i la veritat és que sí, tenim algun centre de tecnificació, perquè hi ha quatre que fan esport d'alt nivell, però la promoció de l'esquí de base no, de l'esquí de l'esnou de base no existeix. A ver, hay una situación importante y es hasta dónde es ocio y hasta dónde es negocio. Cuesta mucho dinero, es decir, inhibar, estructurar todo esto para que, en fin, en este puente de la Purísima se esperaban pues a lo mejor 10.000 forfets o 10.000 visitantes. Aquí Gran Valira quería unos pocos más, lo cierto es que esas expectativas no se han cubierto. ¿Son pérdidas? Bueno, yo sé que Bainor el año pasado no tuvo pérdidas, tuvo beneficios. Quiero decir, y todo lo que no sea perder ya es bueno. Que hay gente que es pesimista porque quizá no, esas expectativas no se ven todo lo logradas que ellos quisieran, porque puesto que las inversiones han sido fuertes. Ya, pero yo soy de los que opinan que si el que algo quiere, algo le cuesta. Has de sembrar para buscar. Puede que luego no crezca, no germine eso, pero si pones buena intención, ilusión, esfuerzo y conocimiento, porque el marketing es muy importante, seguramente sí. Les institucions s'haurien d'implicar una mica més. Crec que per part seva estan intentant fer coses, però de moment són coses molt minces i amb un retorn que clar, l'invertir poc no donarà resultats ni a curt ni a mitjà plaç. I al final necessitem que les pròpies institucions, que al final són una mica les responsables de fixar aquesta població al Pirineu, siguin les que inverteixin per tal que aquestes comarques del Pirineu segueixin tenint negoci amb el món de la neu i el món de la neu sigui un motor d'economia per totes les valls del Pirineu. Promoció, molta promoció. Ara és un moment difícil, tenim una crisi econòmica que ja fa anys que dura i que sembla que no ha d'acabar, però vaja, s'ha d'intentar. Ho hem de promoure a les escoles, al Pirineu segurament, a les escoles del Pirineu evidentment ho fan més, no tant a la resta de les escoles catalanes, però sí, promoció, programes per fer pujar a la mainada, setmanes blanques, a l'estil francès, i així anar fent rejuvenir una mica l'esquiador català, perquè cada vegada la mitjana d'edat dels esquiadors és més alta. Una mica el que sí que es fa a França, amb el tema de les setmanes blanques, per exemple, és un tema que aquí s'hauria de plantejar seriosament i fer una cosa amb cara i ulls, no l'intent que es va fer un any i es va promoure un any i aquí ho vam tallar. Així no anirem endavant. Això no funcionarà. S'ha de seguir, s'ha de treballar i s'ha de fer ben fet. I més a Catalunya, que tenim un parc d'estacions públiques molt gran. La administración lo que no puede ser es el pagador a fondo perdido. Es decir, tienes que conseguir ayudar para que luego el resto se haga sostenible. Si no, pero vamos, como cualquier negocio, como cualquier empresa. Es decir, yo puedo recibir una ayuda que tendré que devolver y gracias a esa ayuda voy a mejorar mi negocio, voy a duplicar mi capacidad de ingreso y nos va a ir bien a los dos y vamos a ganar todos. Ese es lo que no puede ser, es solamente que la obligación de la administración no es poner el dinero, es apoyar a que el negocio sea sostenible. Però con compromisos per les parts, lògicament. La nostra és una publicació en català que si tinguéssim suport pues, ens agradaria molt pues, tindre més feedback a Andorra Turisme, poder-la fer en rus, en francès, en castellà, en anglès i tindre més repercussió i que la gent pues, cada cop hi sàpigui estar millor a pistes. Tinc la sensació que el que s'està venent una mica és el producte sense Andorra, el país Andorra, el país durant tot l'any. Entenc potser que el tema esquí és potser el que s'ha venut sempre i el que ja és més habitual de, bueno, esquí, compres, Andorra és el més habitual i busquen potser potenciar més la desestacionalització, que és el que s'està buscant, no? També que vingui moltíssima gent també a les temporades fora de l'hivern, sobretot estiu i tardor i primavera. Penso que venim d'una època de crisi, s'han ficat molt al cap de tancar l'aixeta
i encara estem amb aquest tancament d'aixeta i no es donen compte que quan pitjor estan les coses, doncs més s'ha d'invertir en màrqueting. Això ho sap qualsevol professional dels mitjans, que tu quan més necessites que la gent vingui, més s'ha de parlar d'això. Llavors, doncs jo penso que aquí a vegades s'han equivocat una mica, han deixat de parlar i això, sumat a la crisi, doncs ha fet que les coses vagin pitjor. Jo penso que el mateix fet de nosaltres anunciar de fer events de les mateixes estacions d'esquí, ajudem a la gent a pujar a les pistes. Vull dir, a vegades la pròpia estació amb aquestes coses no s'explica, no és prou clar. A vegades anunciar-se ells mateixos el que fan a les seves pistes. I nosaltres som aquesta eina que jo penso que ens hauríem d'utilitzar més en aquest aspecte. De fet, la gent ara consumeix molt més internet que no pas televisió, per tant, crec que són unes grans plataformes per vendre doncs, tot el que s'està fent, per exemple, aquí a Andorra, i jo crec que sí que és molt bo, tant al Twitter, al Facebook, aquests blogs a nivell d'internet, temes especialitzats amb neu, la gent el que busca, si vol neu, busca internet i realment jo crec que són unes grans plataformes per donar a conèixer realment el que es fa en el món de la neu. Que els expliquis destins on en aquests moments igual no poden anar, però que dintre de 2 o 3 anys els hi agradaria anar, allò, aquell reportatge que va veure, aquella baixada, aquell après-ski, en fi, és això el que manté una mica els programes i els que fa viure, al marge, evidentment, de donar la informació puntual. Jo crec que més que publicitat, el que faltaria és suport a qui està treballant al donar a conèixer la neu. Gent com, bueno, com vosaltres, com nosaltres, que sí, que tenim un cert suport, però al final, si les institucions inverteixen en donar a conèixer això, al final estan aconseguint un bé per ells i per la població del Pirineu. O sigui, el fet d'invertir en això vol dir que t'estàs estalviant subsidis, que t'estàs estalviant que les valls del Pirineu es quedin desertes. Les muntanyes del Llenguadoc-Rosselló, sud de França, patrocinen aquest espai. Sud de França, Llenguadoc-Rosselló, la natura, un privilegi al teu abast. Comencem aquests primers breus de la temporada parlant del Trofeu Andros. Les curses de velocitat sobre el gel ja van donar el tret de sortida el 6 i 7 d'aquest mes de desembre amb la prova disputada a Valtorens. El campió de les dues darreres edicions, Jean-Philippe Daigo, es va proclamar vencedor de la primera prova del calendari amb el seu Mazda 3. El van seguir al podi Benjamin Rivière i Fran Lagoche. La setmana passada va ser el circuit de gel del Parc de la Casa de Gran Valira al Principat d'Andorra que acollia la segona prova del calendari. Durant el matí de divendres es van disputar les classificatòries i dissabte a la tarda les finals, en un circuit en perfectes condicions. Jean-Philippe Daigo no va donar opció a imposar-se en les dues classificatòries de divendres i en la primera final d'aquesta segona prova del calendari. En la segona final de dissabte, Oliver Panis es va fer amb la victòria. Després de 2 dies d'espectacle i derrapatge sobre el gel, la classificació general està encapçalada per Daigo amb 226 punts, seguit d'Oliver Panis amb 220 i Fran Lagoche amb 208 punts. El forapista mundial per excel·lència, el Freeride World Tour 2015, tornarà a donar espectacle una temporada més amb els millors riders del planeta. La competició començarà el 24 de gener amb la prova de Chamonix Montblanc. Enguany, i per primera vegada, els millors especialistes del forapista trepitjaran els Pirineus. Ho faran el 14 de febrer a Vallnord-Arcalís. Serà una gran oportunitat per veure de ben a prop aquestes figures del freeride. En aquesta prova, el rider andorrà Dani Fornell tornarà a competir en prova d'alt nivell mundial gràcies a una wildcard que li ha ofert l'organització. Fornell torna a la competició després de l'accident que va patir l'any passat i que el va tenir apartat de l'activitat durant tota la temporada passada. Com cada any, tindreu tota la informació que generi aquesta competició aquí a Central de Neu. I no deixem Vallnord, perquè a banda d'acollir la prova del Freeride World Tour, enguany està la celebració. Aquesta temporada es commemoren els 10 anys de la creació d'aquesta marca comercial, una unió que engloba les estacions de Palarinsal i Ordino-Arcalís. Per commemorar aquesta efemèride, Vallnord ha volgut compartir-ho amb tots vosaltres, baixant les tarifes per aquesta temporada. Una bona iniciativa perquè no tinguis excusa per pujar al nord. El 27 d'aquest mes de desembre es disputarà la 9a Crononiu d'esquí de muntanya a la Molina. Un any més, l'estació ceretana acull una Vertical Race dins del calendari de la Copa Catalana de les Curses Verticals, les Mountain Series 6.0.
Quatre dies més tard, el 31, i a les portes de l'any nou, a l'estació de Vall de Núria, es disputarà la darrera prova del calendari amb la segona Crono Núria. La primera prova s'havia d'haver celebrat el passat dia 7 a Vallter 2000, però va ser suspesa degut al fort vent que bufava la zona. I no deixem l'esquí de muntanya, perquè ja hi ha data per la segona edició de la Molina Vallter Esquí Marathon. Serà el 28 de març del 2015. Les inscripcions ja les podeu fer al web esquimarathon.cat. Recordeu que aquesta prova és una... Recordeu que aquesta prova és una cursa que es disputa per parelles i és única i pionera en el format de llarga distància als Pirineus. La cursa uneix amb esquís les tres valls amb més tradició muntanyenca i d'esquí del Pirineu de Girona: La Molina, Vall de Núria i Vallter 2000. Tornem al Principat d'Andorra per destacar que enguany el País dels Pirineus acollirà de nou unes finals de Copa d'Europa d'esquí alpí, tant en categoria masculina com femenina. Prova de Copa del Món de quilòmetre llançat. Les competicions del Total Fight en modalitat esquí i surf de neu i també acollirà per primer cop els campionats del món júnior de freeride. Totes aquestes proves es disputaran al domini de Gran Valira. Les muntanyes del Llenguadoc-Rosselló, sud de França, han patrocinat aquest espai. Sud de França, Llenguadoc-Rosselló, la natura, un privilegi al teu abast. Això és Central Taneu. Ja sabeu que cada temporada sortegem forfets de dia, roba tèrmica d'Esports AG, ulleres Adidas, botes i esquí Rossinyol i subscripcions a la revista Solonieve. Primer programa de la temporada i primer concurs on podeu guanyar dues invitacions de dia per anar a esquiar a l'estació andorrana de Vallnord. Entreu al nostre Facebook i contesteu correctament a la pregunta que serà publicada i entrareu en aquest sorteig. Somies esquiar al nord? Vine a Vallnord. Aquest hivern celebrem el nostre desè aniversari millorant l'estació i reduint el preu del forfè. Ara el forfè de dura només 34 euros amb 20 si ho compres online. Vallnord, el nord més a prop que mai. Vallnord, seu del Swatch Freeride World Tour by The North Face, 14 de febrer, Vallnord Arcalís. Les competicions oficials aquí al Pirineu estan a punt de donar el seu tret de sortida, però el Tirol austríac ho van fer el mes d'octubre amb l'Open Countertal 2014. Tot i que la tardor d'enguany les condicions no acompanyaven gaire, amb temperatures força càlides i amb nevades que s'han fet esperar, l'Open Countertal va obrir la temporada pel que fa a les competicions de free ski i snowboard al Tirol. Molts riders van desplaçar-s'hi, tant aficionats com professionals, cap a aquesta primera competició de cara a no obrint la gana per a l'hivern. Malgrat la manca de condicions favorables, els professionals de l'Snowpark van fer una gran tasca, construint una instal·lació alternativa molt creativa. Lisa Zirmamen es proclamava guanyadora de la categoria femenina, que amb només 3 participants encara està molt necessitada que les noies s'animin a entrar en competició. En categoria masculina, Marcus Obweyer d'Àustria, que va ser segon, es va emportar el premi al millor truc del dia. El nord-americà Axel Saló va endur-se la victòria, mostrant un estil molt net i trucs executats a la perfecció. Després dels esquiadors, 25 professionals del surf de neu internacionals van mostrar els seus millors trucs. Però dels 25, només dues noies estaven inscrites a la prova, en la que es va imposar Elena Coens. El guanyador de la jornada va ser el nord-americà Eric Bauchamin, que amb el seu estil particular i moviments imponents va endur-se el cor dels jutges guanyant per quarta vegada consecutiva. Després de les competicions oficials a l'Snowpark, els riders encara van lluitar més per una mica de diners en els rails instal·lats al davant del restaurant. Dues tendències s'han cristal·litzat per a la temporada d'hivern. Per una banda, la seguretat primer, amb casc i ulleres d'esquí, així com diferents estils de taula split, que van agafant força. I like chilling with a bag of weed. I said a nice cold beer, slap on my CD. Forget about the problems and all my worries. Don't get me down, hey, don't bother me. I like chilling with a bag of weed.
a bag of weed, I said a nice cold beer, slap on my CD. Forget about the problems and all my worries, don't get me down, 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 down. I take joints from my joints, beer from my beer. Got paranoia's just a noise, I hear it disappear, but it will reappear, let's make the most. I saltem d'Àustria a la Xina, on l'espectacle estava garantit amb una nova edició del Eren Style. Uns 15.000 espectadors van assistir a l'estadi olímpic de Beijing per presenciar l'impressionant tret de sortida a la gira del Eren Style d'aquest any. 24 dels millors snowboarders de freestyle del món eren al Niu d'Ocell per competir per l'Anell de la Glòria. Entre els favorits que es trobaven a la porta de sortida hi havia el campió olímpic Seis Kalsenborg, així com Emil Ullesten, de Noruega, i el suec Niklas Backson. Amb 50 metres d'alçada i 150 metres de llarg, la rampa oferia les millors condicions possibles pels riders, que van arribar a velocitats de fins a 70 km per hora, catapultant-se amb trucs impressionants en el cel de Beijing. I'm Sean White. I'm very glad to be here in Beijing for the 2014 Eren Style. L'emoció creix quan el nou propietari del Eren Style, el llegendari Swat White, inaugurava l'esdeveniment entre un públic enfervorit. Durant la competició, la principal batalla estava en els trucs, l'estil i la seva alçada. El noruec Torgeir Berggren es va adjudicar el tercer lloc amb 87,33 punts. En segon lloc, amb 90,33 punts, va ser medalla de plata olímpic Estelle Sandbeck, també de Noruega. I completava el triplet de noruecs l'Emil Ullesten, que es va assegurar el primer lloc en el Eren Style de Beijing amb una merescuda puntuació de 93,33 punts. Els riders de 21 anys d'edat es van dur a casa el llegendari Anell de la Glòria, així com, de moment, el títol més prestigiós de la seva carrera. Amics, fins aquí aquesta primera edició de la temporada de Central de Neu. Tornarem la setmana vinent, dia de Nadal, amb un programa especial on marxarem al Canadà, concretament al Quebec. I recordeu, abans de marxar, que tenim un concurs en marxa on podeu guanyar dues invitacions de dia per l'estació andorrana de Vallnord. Per participar, entreu al nostre Facebook. Amics, ho deixem aquí fins la setmana vinent. Fins llavors, bona setmana i bona esquiada!